impossible que diguis és més pràctic o teòric, si no hi ha les dues coses. Per exemple, recursos humans és més teòric, o FOL és més teòric. També la part pràctica, per tens de fer, per exemple, una part d'Excel o una part de Word, etc. Llavors va molt bé perquè quan vas a pràctiques ja tens tots els teus conceptes assimilats. Tot això a l'hora de pràctiques ho noten ells, tu buscar feina, no pràctiques, saps com reaccionar, ja és com si hagis treballat, com són uns mesos fent pràctiques. Us heu sentit preparats quan heu anat a pràctiques? És a dir, us heu dit que el que heu fet a l'escola us ha servit? Sí. Quan estàs a classe, a vegades hi ha coses que dius, no sé pas si em servirà, però quan estàs a pràctiques veus que sí, que serveix per tot. Pràctiques, què us demanen més quan esteu a pràctiques? Què feu? Jo en el meu cas he sigut més Excel. Veus, tu justament sabeu més la part d'Excel, i te l'han valorat el fet que... Sí, saber com funciona l'Excel, saber filtrar, saber crear una base de dades que tothom entengui. Jo la comunicació també, estar molt davant el públic, qualsevol membre de l'empresa que vingui i et demani qualsevol cosa saber-ho fer. Sempre t'ensenyen abans que ho facis tu, sempre t'ensenyen com es fa i molt bé. Sí, bueno, doncs és una campanya publicitària de cara a Granollers, ja que l'escola està aquí a Granollers. Llavors el que estem fent és una campanya publicitària enfocada al Nadal, per tal d'atraure més persones del voltant de Granollers i del propi Granollers a que vinguin a passar i fer oci al que és el centre de Granollers. Bueno, sí, ara mateix estem preparant les enquestes per fer-les aquesta setmana i les farem als joves, perquè volem que vinguin joves a Granollers. Aquí. Sí, aquí, sempre en grup. Sí, som en equip. Tenim de fer activitats com el Mystery Shopper o enquestes o entrevistes que serveixen. I us plantegeu després d'aquest cicle de fer grau superior? Sí.